El nostre objectiu de la pràctica és calcular l'abast i les velocitats que tenim en girar un objecte, que en aquest cas és una pilota, amb una fona. I la nostra hipòtesi és que quan més gran sigui l'angle, menys abast tindrà, i quan més petit sigui l'angle amb què llancem, més gran serà l'abast. Ara mesurem la distància que hi ha entre el punt inicial i on ha caigut la pilota. Ara deixa, que no arribi més lluny. Vinga, bona puta pilota. Metres 10. Ara mesurem un angle de 45 graus per disparar. No pot ser. 1,23. Vinga, vamos a passar. No. Ja. 1,21. Va, 3, 2, 1, ja. Vale. Sí, eh? Espera. A la de 3. 1, 2, 3. Com abans. Aquests són els nostres resultats i com podem observar, les dues últimes tirades vam llançar amb massa força i per tant l'abast ens ha donat molt gran. La velocitat inicial sempre serà la mateixa independentment de l'angle, perquè hem tirat sempre amb la mateixa força, menys en els dos últims, que hem tirat amb més força. Aquest és el gràfic que mostra l'abast en funció de l'angle de l'experiment. Com podem observar, el màxim abast que nosaltres hem aconseguit ha sigut amb l'angle de 75 graus, però el màxim que hauria d'haver estat amb l'angle de 45, ja que nosaltres hem fet servir massa força per fer els últims dos tirs. Hem comprovat que la velocitat final depèn de l'angle, ja que farà més o menys paraula i llavors tardarà més o menys a caure.